I la veritat és que són moments durs. No podem ni tant se vol entrar els cotxes en el pàrquing. Hem hagut d'aparcar, hi ha uns quants cotxes de policia, efectius de policia, i ja t'he dit que la tanca totalment posada, i clar, evidentment, crits d'indignació i lamentant-se tots. Precisament avui que li donaven un premi als companys de Societat Anònima, estic veient també a Genar, a Rafa Molés, a tanta gent, i fija't, pues així estem. Ha arribat el moment. Quina explicació vos donen, Ricard? Per què no vos deixen entrar a l'empresa de la que sou treballadors en total normalitat? No ens estan donant cap explicació. És simplement requisen els carnets a la gent que ha tingut la sort de poder arribar abans de que posaven la tanca. El que han fet ha sigut requisar-los, ja dic, els carnets. Ara els han començat a tornar els carnets d'accés al recinte, però no estan donant cap altra raó. Sí que de veres, bueno, evidentment tu ho saps, com sabeu tots els que esteu treballant ahir, esteu fent l'informatiu i esteu fent tot el que normalment feu, saps que jo me vaig quedar ahir, i bueno, jo avui volia també solidaritzar-me amb tots els companys i vindre, perquè és la nostra casa, la casa de tots els valencians que mos han furt. És la nostra casa i ens furten el senyal a tots els valencians. Dir-te que bé, tenim telèfons mòbils, si podeu gravar fotografies, si podeu enviar-nos imatges, nosaltres així anem a mostrar-li al poble valencià com no deixen a uns treballadors entrar a la seva empresa. És que no ens han acomiadat siquiera encara. Vicent, vols preguntar-li alguna cosa a Ricard? El dret constitucional d'ocupar el nostre lloc efectiu de treball. Això és una cosa que també s'hauran de fer veure. És una autèntica llàstima. Suposo que això serà una de les coses... Serà una de les coses que tindrem que portar als tribunals, perquè no som ningú delinqüent, ni entrem a fer ninguna destrossa, ni res de res. Simplement és que només esta nit, que tenien que estar fent ronda informativa, simplement podíeu estar sense cap problema. I això sembla que és una situació almenys esperpèntica. Esperpèntica. Sí, que són professionals, que no són lladres. Tinc ací al president del comitè d'empresa, si vols preguntar-li alguna cosa, o ell... Senzillament demanar a tots els treballadors que actuen en calma. Nosaltres som treballadors, les provocacions poden vindre d'altres. Exercir el treball a la nostra terra, exercir el treball en la nostra empresa, no hauria de ser un motiu per a que cap policia es posara a impedir l'accés al lloc de treball. Quan arribem a un punt així, i quan arribem a un punt així després d'una comunicació en un diari oficial de la Comunitat Valenciana, publicat per sorpresa, després d'una reunió d'urgència del Consell, és que alguna cosa està fallant en la democràcia. Alguna cosa està fallant en una democràcia quan els ciutadans que volen treballar veuen impedit l'accés al seu lloc de treball per la policia. I alguna cosa falla en la democràcia quan l'única raó per la qual es reuneix d'urgència un govern és per a tancar una empresa i tirar a treballadors al carrer. Justament un govern que va arribar al poder dient que anava a crear ocupació. I en lloc d'això es reuneix d'urgència per a tirar a 1.600 treballadors directes al carrer i més de 4.000 del sector. Avui he estat compartint una tertúlia fa un moment en Parc Canet, representant dels actors d'esta comunitat, i ens deia com se n'anaven plorant els actors de l'Alqueria Blanca quan el president Fabra els va comunicar que tancaven les emissions. Els actors de l'Alqueria Blanca, que després d'un any paralitzada pràcticament la producció, perquè la direcció d'esta empresa volia afonar l'audiència per a justificar el comiat de 900 treballadors, tornaven a treballar amb il·lusió, amb la capacitat d'emocionar el poble. Hi ha 400.000 valencians que cada diumenge segueixen l'Alqueria Blanca. I algú ha decidit que aquests valencians no tenen dret a veure sèries en la seva llengua. Els mateixos que han decidit que aquestes persones no tenen dret a escoltar informatius en la seva llengua. Els mateixos que han decidit que aquestes persones no tenen dret a fer allò que pot fer un madrileny en tota normalitat, que és agarrar el mando a distància, connectar i veure ràdio i televisió en la seva llengua. Una cosa,